Si vols menjar la toma, si vols menjar la pebre, si vols menjar la carxofa, que li dic margall. Bé, esteu aquí convidats tots avui perquè, en certa manera, des del casal volíem rentar un homenatge a la figura de Gavi Andreu Fornades Moll, que molts de vosaltres el conegueu i altres no tant, i no hi havia... era una oportunitat, jo trobo que clara, perquè avui ens parlarà diverses persones del que representa l'I per a Alacant i per als que no l'estimem. Per tant, a banda de Jaume, que el tenim així, que ell ens parlarà sobretot del teatre i de la figura d'Alí com a autor teatral, com a autor i com a actor teatral, també havia pensat que vinguera una de les persones que també coneix molt bé, que és Lluís Amat. Una vez para todos, Ali. ¿Dónde está? Ali. Un dia, Ali el conec fa 41 anys. I un dia m'ha trobat pel carrer i li dic, vaig a canviar de nom. Perquè ell era don Andreu, no, primer era Andrés Cremades, després va ser Andreu Cremades i Moll, i diu, vaig a canviar el nom. Diu, anava a posar-me a l'A d'Alacant, però, hòstia, cridar-me a l'A, o fíjate ara l'estat islàmic li diria, no? Diu, posaré Ali, però l'Alacant. I molta gent pregunta, això d'Ali què serà? Que és musulmà o alguna cosa? Ali d'Alicant, el que passa és que un dia, jo diria això, és que Alacant, posar-me a l'A, això no estarà molt bé, no? Pues fa 41 anys, te'n recordes, estava en la llotja de verdures, allà enfront, on està el pàrquing, en una garita, vestit de guàrdia municipal, perquè era guàrdia municipal, en una emissora de ràdio, estava ahí castigat. Jo el vaig conèixer allí, vaig començar a parlar d'ell quan anaven als assajos de l'elecció de la bellesa del foc, quan estava tomant pel cas de president, que era molt amintens, sí. Vam començar a parlar, i a mi un dia, i aquest any, l'any que el vaig conèixer, ell estava en la comissió de la foguera plaça de Piodolte, i la seva filla era la bellesa. I me diu, jo no consentís que la meva filla isca en la manteleta esa que s'ha inventat de vacunes. La meva filla eixirà en la pinta i la mantellina típica del traje popular d'Alacant. Sí senyor, i així no va ser. Va posar a la seva filla la pinta i la mantellina, el Tomàs va alcar-se el valor i se va posar com un demoni, la va llevar del desfile i després, quan no se va donar compte, la va ficar ahí i va desfilar sense la manteleta del traje de a partir d'aquest moment, claro, és que estaven ficant en les fogueres, jo en aquest moment acaba d'aterrar com a president de Seneca Autobusos, pensaven que totes les coses del Tomàs Valcárcel, el traje de foguerera, el traje de Vigantina, no teníem altra cosa, no coneixíem altres coses. I allí va començar a dir, no, això no és així. Total, vaig començar a parlar amb ell i bueno, va entrar l'amistat, va començar a parlar-me de les seues idees polítiques, de per què estava allí renegat, estava allí en la raconeta aquell, perquè ja sabia que ell militava del Partit Comunista i per això la policia municipal, en temps de la dictadura, que militava el Partit Comunista, pues allí, al racó. I bueno, van quedar, vaig anar diverses vegades a la seva casa de Vicent Clara, gent que ja se va caure a terra totalment. I bueno, i ahí tenia una barbaritat de documents, seu, de Sergio Seico Alonso, de moltíssima gent parlant, investigant de lo que eren els vestits típics d'Alacant. A partir d'aquest moment, Ali era Andreu, encara no era Ali. Van començar a lluitar perquè retornaren els vestits típics d'Alacant. I van començar una lluita que al final la van guanyar l'any 1980, quan va entrar la nova gestora, la primera gestora democràtica, es vestia d'Alacant, i mira que van escriure cartes al director i articles i de coses, i al final resulta que gràcies a ell, jo vaig estar sempre interessat per totes les coses autèntiques d'Alacant, però va ser gràcies a ell, perquè ell va ser el que va dir, no, això no és. Ell és una persona que ha viscut el teatre, ha viscut les coses d'Alacant, les coses de les fogueres, és un home que fins inclús ha canviat la frase esa de alicantina borratxa i fina o alicantina de perla fina, i tu saps per aquí. Ah, amigo.
4, en la meva foguera, ja no estic en aquesta foguera, però en la meva foguera, de la mà d'Albert Poveda i jo, li van dedicar un llibret, que és Ali per Ali, que precisament és el llibret més premiat de l'història de les fogueres. 4 premis al llibre, aquest llibre. I aquí en aquest llibret, que queden molt pocs exemplars per ahir, jo què sé, jo pense que ja és un material de col·leccionista. Aquí es parla d'Ali, de la seva vida, els ratos que van passar junts per a confeccionar aquest llibret. Després, a continuació, va col·laborar en la foguera en temes de teatre i en temes de notícies. Bueno, pense que ell és una gran persona. Francisco Franco La Paz. Ah, amigo, ahí hay una anécdota muy importante. Ella estaba en la foguera Francisco Franco La Paz y el presidente de Francisco Franco La Paz, nada menos, se van a anar a Madrid a veure el caudillo y li van donar la mà a tots de la comissió, menos ell. Jo no vaig anar, jo no vaig anar al perdó. Tu no vas anar? Perquè ell havia firmat ja la sentència de mort de Lorenzo Adrià. I aquí, en el llibret, hi ha una frase seva que diu: jo no vaig anar perquè no volia donar la mà al que va firmar tantes sentències. Eso merece una cosa. No sé, per a finalitzar, jo penso, ja que estem per aquí, que Ali Andreu Cremades és una de les persones més vinculades al món cultural d'Alacant, en quant és polifacètic, en quant que és poeta, actor, autor de sainet, de tot, de tot. I per què no li van un carrer per a Ali Andreu? El resultat el podeu veure ara mateix amb la lectura dramatitzada de l'obra que el grup El Desván Teatre i Televisió. Espero que m'ho agradi. Ei, sí. Què? Que si estic a soles? A soles, sí. Que vols parlar un moment? Vinga ja, puja. Què serà això? Bon dia, Lucero meu. Un dia com el xico. I ton pare? No està a casa. Fa 10 dies que tornem se n'ha anat i ni ha vingut ni cadena. Quan vinga, posa un paper al balcó perquè jo ho sàpiga. Què vols? Parlar amb ell. De vegades serà que parles. Si és de vegades ja ho veurem. Tu, deixa'm a mi. Què intentes? Ja ho veuràs. I avui? Com és que no estàs a portar el furgan taller tarde? Perquè ja no sóc amiga. Pues ara que eres, no res. Soc altra cosa millor. Millor que agulla. Ja ho crec. Pues què t'han fet? Ja ho sabràs, tinc pressa, me'n vaig corrent. Adiós. Adiós, Tomasico. Adiós, Lletja. Hola, no ves? Quan siguem marit i muller. Pues molt pronto té que ser. Han tocat? Serà Pepeta. Mira primero que me lo dalle. Sata Aguirre m'ha costat. I el senyor? No sé res d'ell. Estarà mal allà. 8 dies fora de casa. Estarà mal a torrent? No, dona. Si així fora, mos haguera escrit Juariet. Mira, jo és que no sé ja què pensar. Ni jo tampoc. Si és que pareix que haya caigut en un pou. No te tocares d'ell. Sí. A veure si és ell. Senyor! Ai! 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 Ai, Andreu-me! Andreu-me! Ai! Ai! Uno! Dos! I tres! Aleluia! Ai! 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 Què li passa? A mi res! A mi res! A mi res! No me passa res! Ai! Per vida, estic! Que talle claus! Ai! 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 Però què és això? Sapiam, per què me dona paraula que tornaria divendres de l'última setmana i ha vingut avui? I avui és! Ai, Pues quan? divendres passat! Pues si
si va vindre divendres, on s'ha ficat vostè fins ara? No m'han ficat. Jo no m'he ficat de ningún puesto. M'han ficat. M'han ficat. Ai, en la plaça de Mou m'han tingut 5 dies i mig fent-me la tirana. Ai, estic en bufe. I després d'ahir de res, agarraré el tren i me n'aniré cap a València. Pues això és fiu. Però calla, que abans d'arribar a València el tren se para. Jo creí pues, que a la màquina se li hauria romput algo o que li faltaria olla. No li vaig donar importància. Ninguna importancia. Con la estación estaba a prop y la parada era llarga, pues yo digo, pues mira, aniré a pagar lo que falta. Així no ho fico. Me hace del vagón. Y per mi que estic a punt d'així, me diu el guardia, oiga, alto, no se sale. ¿Cómo que no se sale? Pero si mi casa está muy cerquita y yo quiero llegar andando, le repito que no se sale. Ay, yo no veía quién pasaba, porque la gente era fosqueta. Pero carregarme la guarda, pero en plan de enterre, y de repente una mamburrón me agarra pel coll y me diu, alto! Jo em vaig quedar com una estatueta de pedra amb la càmera. Un guàrdia municipal molt fort. Al veure que el que passava, pues se giren els del tren i diuen, eixe que fuig, prendran el cop de Alacant. O uns altres diuen, eixe que fuig, que era jo, vendrà de Novella. Ai, i a tot això, jo, pres per elegància, sense saber res de tots aquells insults, i recibit l'insult. Traia una navalla i dia, voleu que baixe? I l'altre dia, ara veuràs, agarra una bresquilla y plum, me tiró una bresquilla y me dice, eso es para que te cuides la persiana. La platita. Ay, yo estaba ya tirando chispes cuando tenía que echar. Ve que baixa del coche un home, molt llest, de una barba y argoto, seguidos municipales. S'arriba on estava i me diu, ¿qué ha pasado? Y yo le digo, pues, el guardia ¿cómo salió? Que si yo no estoy pronto preso en arriarme la zarpada, se la toca el caballero. ¿Cómo? ¿Que usted se la tocaba? ¿Pero cuándo que me la tocaba? Pero, el pase. Pero, ¿qué pase? ¡El certificado de origen! Oye, el certificado de origen, pues mira, no sé, y me lo uno, con que nada sabe usted, absolutamente nada. Enseguida, dos guardias que se lleven inmediatamente a este hombre a la plaza. Oiga, ¿pero a qué plaza me van a llevar? ¡A la plaza de los toros! ¿Cómo a la plaza de los toros? Oiga, ¿pero que hay función? ¡Ahora no hay función! ¡Y muy Mariana! ¡Ya perdonad! Mejor hablar de la plaza de Mou. Ay, filla meva, on estan els dies tancats? I allí, per altres trens que havien, m'ha donat compte de tot el que passa. Ai, filla meva,
Villanueva. Ai, quanta fam que m'he passat aquí. Però, què li han fet en la casa? Què m'ha fet? Mira! Formigarme per davant i per darrere. Arrepara en ratlles. L'olor que du. I quina olor que faig a palla. Però mira quin fa la tossirà. Uf, per darrere no figurava. Donde estaba fortigant esa casa de darrere, sentí una olorita busquina y dije, ¡oiga! ¡Algo! Se socarra. Y me dije, no es nada. Son puras panollas que está quemando la señora Cia. Ay, mira, meva. Ay, Com fan per formigar? mira, encenen una máquina de carne y te lo paso per el mercado. Ay, per darrere. De gràcia? Si a sobre mateix és el que es fan els porcs quan es posen de la Ay, taula. sí, señora. Y después encenen una falla y te la fan que la botes per espai d'una hora. Per a què? Ay, ¿pero qué? Pero matar a mis corrios. Y pa postres te pinten, te hacen furri toda la cancha. Yo me chiquí Antonil. Soles? Soles, en compañía de una vaca, de un lobo y de un bebé. Què? Ay, ¿qué? Muy bien, en compañía de una madrina. El seu marit i d'un mamonet de casa. Me tenia una enveja. El marit. El marit, què la dona? A la mà. A l'ama tampoc. Ah, xiquet! I per què? Oi, pues perquè m'amava. El xiquet, mira, xupla que xupla jo. Baralla. Ai! Quina inquisició li han fet a les Què passa? Ai, filla meva! Quin susto! Ai! Antes de demà, quin susto que mos va donar en l'ama! Quin susto que mos va donar en l'ama! Què va passar? Pues porque com resulta que la dona està prou groseta, la van fer saltar la flama. Con la flama de la foguera estava alta, ella va pegar. Quatre xicotet, que se li va encendre la falda! Si no siga al moment, a pegar una salpa, allà on tenia el foc, s'inflama. Però a veure, i per què quan el tancaren no envia un recau a casa? Però com tenia que canviar de recau si estàvem incomunicats? Com tenia que canviar de recau? Com? I allí per fi, què menjar? Què menjar? Sí. Una ceba! Una ceba! Una ceba que portava Una ceba viu. el rellotge! La ceba era el rellotge! Senyor pare, això no passa, Sí, pues es la veritat i se le venjaré. Com jo no tenia ni mitja, ni blanca ni negra, vaig sacar el rellotge. I allí en la plaça està empenyat per 3 peces i mitja i un sabet d'eixos de la vila. Ai! Si no quiere mal la ceba, me peguen la gran castanya. Ai! Quanta fam cap aquí. Potís de poc a la taula, vinga. Què has fet de dinar? A veure. Ai, mira. Arròs amb fesols i nous. Sac en ceba i pimentons rostits per anar acabant. I pa postre, un meló d'alger. I un encisam amb tomata llavaetxa. Muy bien. Y el pernollar al carrer y enseguida tots al gelido de los cielos. Ya estás tirando lo que has dicho al carrer. I per què? ¿Y por qué? Están como está, tan mal España de salud. Morfos enfermos reventar antes se siga la hora. Venga, Què he de fer? venga.
què has de fer? Puré! Puré per a començar. Sèmola per a començar. I per principi, Sopes d'all. i per postre. La postres fideus. Ben lluït. Mira, si no és lluït, és ben sa. Ah! I l'aigua, com? Bullida. L'aigua bullida, Bullir, L'aigua bullida. que es vol abraçar a millor. Lo que vull que es tindre salut, ja ho saps. Lo que vull que es tindre salut. Descanse, que ven... Ahí estem ja. Fete, que vostè no sap. Que tens un amor molt gran. Jo por A morir vestit. a morir vestit. Ai, filla meua, ningú me lleva cerca. Que l'ama aquella tan grossa, per més que me va dir que és de follo, deu de ser d'ells. Cuando dije la maquilla, pues a vosotros, ay, yo debí de tener algún biscorpio. Vaja, i al pare que li agarrarà. Jesús. Ya me he olvidado del papel de la señal que está esperando Tomasito. Vaya a posarla ben gran para que la divise pronto. En el menú no sería ¿sabes lo que tenía? Una uña de cam que yo me iba a churrar cuando me acabo el doctor de edad del Venga, una carta para usted. Ay, una carta. Així no volem missió, que tots estem ja convençuts. Com que largo, Poc a largo, poc, largo. poc a poc. Parlem a pams i no a valls. Jo porto així una missió, que així pot ser de pau com de guerra. Per als dos. Amenaces a mi. Però tu em coneixes a mi molt poc. Ojalá no el coneguera. Vostè és un tío flatós, que tan pronte diu que sí, com tan pronte diu que no. Jo dic sempre lo que me dona la gana. Com que al grano. Si vol la pau, Sí. ja saps. ¿Se van a pau? No lo volveré. Pues bien, yo, a pesar de que vostè en altres dos ocasions m'ha enganyat, per tercera volta vinc, en molta submissió, a demanar-li la mà de Nicomedes. Si vol donar-me-la, tindrà pau. ¿Y si te la tengo? No, si me la nega, haurà guerra. Pues mira quina part me fan a mi, se la tirases. ¡Que te la negue! Perdó me demanarà després. ¡Ay, perdón, perdón! García, Señor, Señor, ¿qué es esto? ahora, mire usted bien, si és Sifón. No vol la guerra? Pues ja ha començat el foc. Pero ¿quién arreglo es este del fifón? ¿Quién arreglo es este? ¡Ay! ¡Ay! Ya parece que tenga una poquita de pan. Aquellos que para mirar por allí. ¿Lo hay? no señor. Corriente, vaya usted fuera. Pero sabrem qué es eso. Es muy fácil. La escaleta no es de usted. Sí, señor, que las cadenas nuevas. Pues convoca que usted me cumplí. ¿Qué más? Lo que demana el ayuntamiento. Yo soy Kiara, a usted, le clava con mucha satisfacción una multa de 500
500 pessetes. Repiso! 500 pessetes! Però això per què? Perquè no ha posat sifons a l'escaleta. Perquè m'ha posat sifons a l'escaleta. I per què vull jo sifons a l'escaleta tenint pou? I a més encara que no tinguera. Qui me mana a mi això? Com que ha fet 2.000 reals. 2.000 reals, ni sifons ni 2 reals. Ala, reals. Vostè paga. No, senyor. Pues bueno, esta nit a la presó, faça vostè lo que vulga. Pero, ¿qué fica en estos trozos a una agulla de portal? Ja no sóc agulla. ¿Ahora qué eres? ¿Vidal? Ara m'han fet inspector sanitari. Pues no aprofites per a tot. Ja veurà si jo aprofite per amullar-li. D'ací un rato tornaré. I o m'allarga els caragols, o lliga el punt del petate i a dormir a la presó. ¡Galafre! ¡Galafre! ¡Ves que galafre! Lo que vas a llevarte yo el Jaime aquí lo tienes frente a hacer un bastón leñal. ¡Ay! ¡Ay! Este va a engañarme. Este no me pones en chiqueta. Soy más astuto yo. Soy más astuto yo. Con eso que vivo, espera, voy a si yo me cohibí y le doy la chiqueta. Y no me he hecho de nada. Senyor pare, ¿Qué va? que el veig de dalt, Pues vienen a San Mau, pues mira, ya sale el ánima quieta. que s'han de morir, home. Nos han de morir, pues entonces igual que fare 6 pounds. Sí, senyor, qui li ho ha dit? ¿Qué me va a decir? ¿Qué me va a decir? ¿Es veus? ¿Qué me va a decir? Sí, señor. Será verdad que va. Esta ayuda al seu novio. Ay, soy muy astuto yo. ¿Qué? Què és? Si cas que m'oblidi. Sí. Els veïns? Sí. Li ho dic jo abans. Ah, Ai, es fa sorra negre. Es fa sorra negre. I per a què valen 6 fons? perquè ho ha manat l'alcalde. El manar costa molt poc, però on se'n van de posar 6 fons en cada habitació? No? No ho sé, però jo crec que sí, Vosaltres dic per on són? Mira, pues si és excusat el dir-ho, calla que ja ho sabem tot. M'ha casat de perendengues, de vorers que claveren totes que manen ara. Vamos. Así digámoslo, Mira. ya que estoy cayendo de fam. Pues mira, te pegues un morro en la punxa i miraràs fort. Que no estarás muy gracioso. ¿Qué te pasa? ¿Qué me pasa aquí? No res. A ver, pues que me voy a romper la casa de fons. ¿A tú? Así, de fons. ¡A la escaleta! Será para pagar el foc si de caso quema. Che. Patrão més caragols! ¿Quién mana eso? L'alcalde. La campaneta de foll. Al final la arrancaré. I ha tocat. Un servidor. Servidor. I la servidor. Ara veurem què passa. Així vinc per les pessetes. Les pessetes? O els sifons. Ai. Pues ni sifons ni 2 pesetes. Penseu bé. Ben pensat està, no? Amic, atenta. Què vol? Me sabrá dir per a què ha manat la casa de Per a que no vinga el còlera. Com que diu el doctor Cobb que el còlera s'omple en l'aigua i quan més aigua pitjor i volen per espantar-lo omplir les cases de fons, encara allà a la carn, des d'on he arribat jo fa poc, sobre ser allò tan sec, s'ha ficat des no sé on. Vostè ha arribat a la camp? Ara mateix, sí senyor. I on ha fet la quarantena? Què? La quarantena jo? Soc el vell pa que m'agarren. Pues ara, com inspector de sanitat,
els ordene que vayan a dormir tots al pontó que hay en la mar. On vol que anem? Al pontó. Això què és? Un barco vell que està atracat fora del port. I en el barco què hem de fer? Rascar-se la pansa al sol. Per què hem d'anar allí? Vostè, perquè és hostilós. I els demés, perquè han tingut roce amb vostè. Alça, amor! Alça, amor! M'alegre! M'alegre! Això és veritat. ¡Alegre, fresco de amor! ¡Más voy la cuarentena del Terrat! ¡Hola! ¡Al fondo! Ahí, al fondo! Que debe llegar allí. ¡Algue! I encara falta el millor, ¿Qué es? que vostè té altra multa. ¿Yo otra multa? ¿Pero por qué tiene otra multa? Per quan vingué el senyor no dona part. ¿De quién? ¿De él? Yo de ahí la diera donar todo. ¿Y aquí quería que lo Aquí de donar-se. Aquí. Pero yo que sé de ese Rambolí, que sé de Rambolí, que ara manen, si fa poquet que també he arribat de fora també he arribat De jo. fora ningú? D'on? D'on he vingut? D'on no t'importa. Ja li traeré yo del cos en acabada. A mí no. Mira, como no me traje... Se acabó. Marchen de frente. Marchen de frente. O te llames lo que trenque a palos el león. Aquí no se que es a vostè, trapalón. ¡Rapadón! ¡Ya! ¡Ya! García. ¡Ay! ¿Qué? ¡Ya! Ande usted a ese caballero. ¡Que me digan a mí! ¡Ay, que me digan! Pero no muerde usted, caballero. Si no se mane que ni se dos. ¡Ay, pillo! ¡Madre! Si me insultan y el pose también. ¡Traidor! Hoy la cama. No hi ha ningú mig d'arreglar tot això. Vaya usted fuera. Y aún, pero este hombre no es bueno. Quin és? Que em done la mà de Nicomedes. Y yo, primer mes te arrepió que le doy la mano. Pues poc li queda a vostè de vida. ¿Qué? Perquè el botó és a nivell barco, fa aigua. I la fresa que hi ha un poc a un mariner. Perquè fas un forat com un meló, catapunt, a l'aigua palo. Anima. Vinga, trie, o serve un sobre o marxe cap al pontó. Xiqueta, Què mana, tio? vols això? Jo vaig a ser un... Pues que se'm sé. Si es casa, para mí ya somos. Con que la deserete. I jo, en canvi, si es casa, li ho deixo tot. I ara la dote en 100 lliures. Vostè ja no va al pontó. Els braços de qui ja es diu son negoci. Y a mí que me llevan las garrotas de Mantegas. Que qui li solta? Pues yo. Y me arrodillo a sus pies, demanant-li 1000 perdons per haver manat lligar-li. Perdona, Perdona. ¡No! ¡Ya perdón! De la flor, vaig a dir una cosa, cançonetes antigues que us la comunicar, la una i la pena de Segura, si vols menjar-la tota. No, no. Si vols menjar-la tota, si vols menjar-la sempre, si vols menjar-la carxofa, que li dic margall.
poca portar feina, tomo i xivili margai. Què menges de la toma? Què menges de la pebre? Què menges de la carxa? Xivili margai. La vora el problema, xivili margai. La vora el problema, xivili margai. Xivili putanga. Macafuma la puta en feina, tomo i xivili margai. Què menges de la toma? Què menges de la pebre? Què menges de la carxa? Xivili margai. Déu no posarà sucre a la figa per a que la figa siga el salmorra natural. Déu posa sucre a la figa per a que la figa siga reclam de tot. I Déu feu al pardal picador i volador, al pardal a més d'ales. Pica amb el pardal. I no li posà les ales per a que siga el pardal llombriu d'humida maceta, ni el pic deu posar el pardal per a fer un de calceta. Deu el pardal posar ales per a tres núvols volar. I allà on la figa estiga anar, i picant xuclar el suc dolçós de la figa. I quan la figa recorre, tota ella feta xarop i mel, el pardal obrint les ales, cap a la figa se'n va. I fins a mer acabar, el pic llarg i xuclador de la figa no traurà. La corama explicada de la figa i el pardal vol deixar-vos ben claret que la dona és la figa i que l'home és el món. I com sols, per pur amor, home i dona enamorats es busquen per a formar el conjugat de lo sagrat, el que estiga home i dona, el que es palpe home i dona, i el que faci home i dona, ni és impúdic, ni és pecat, ni és amoral, que l'home és per a la dona com la figa pel pardal. M'agradaria donar-li en nom del casal del tio Cuc un detall a dir pel que representa per a nosaltres i pel que representa per a Alacant. Perquè per a mi, resumint paraules, és tot un ser. Gràcies. Ahir vaig estar tot el dia citat. Tinc jo 200 tomes. Vinga, era una cosera que tenia. Això no ho puc casar perquè te'n recordes sempre de nosaltres. No s'obliden del que vaig a dir. En Alacant, la lluna és més blanca i el sol més brillant. En Alicante la lluna és més blanca i el sol més brillant. En Alacant, la lluna és més blanca i el sol més brillant.